Sí, molt bon dia. És una mica estrany això de presidir un acte sent en futur alguna cosa. En tot cas, sí que ens semblava important i per mi és un plaer poder acompanyar-vos, poder posar-vos cara, poder estar ja amb vosaltres, fins i tot si la burocràcia de la Junta Electoral Central no acaba de fer el pas de nomenar-me i, per tant, un plaer ser avui aquí com a futur diputat. Recuperem la presentació del catàleg i la veritat que veure la sala tan plena de persones que us dediqueu a la cultura, a tota la demarcació, fa goig aquesta capilaritat, no?, de les polítiques culturals arreu de la província de Barcelona, i és un goig compartit amb la Diputació, i per això ens semblava important recuperar aquestes presentacions que, a més, vosaltres heu vingut i, per tant, us ho agraïm especialment, però també les gravarem i les difondrem a la gent que no hagi pogut venir. A més, no és un dia que faciliti l'assistència presencial, per tant, insisteixo en aquest agraïment, que també faig als equips de les gerències, no?, per tota la feinada que hi ha darrere del que avui veurem en un PowerPoint, també a les diferents oficines, especialment al CERC, no?, que ens permet acollir-nos en un ambient immillorable, em fa l'efecte, i dir-vos que si a l'acabar voleu, pensàvem acompanyar la presentació quan acabem, amb a qui l'interessi, qui vulgui, una visita a una de les joies del patrimoni cultural català, que és de la Diputació, que és el Palau Güell, i per tant que si quan acabeu voleu acompanyar-nos a aquesta visita, serà un plaer poder visitar una de les oficines de la pròpia Gerència de Cultura que gestionem des de la Diputació. El catàleg és una mica una de les concrecions de l'ADN de la Diputació, no?, d'estar al vostre costat facilitant aquesta tasca que feu des dels municipis, des dels ajuntaments. Totes les polítiques culturals que feu intentem acompanyar-les, i per tant el que avui fem és una d'aquestes concrecions. Perquè està en l'ADN de la Diputació, està, com deia, al vostre costat, està acompanyant-vos en la vostra feina, amb l'objectiu, i ho deia també la Mònica, la coordinadora, de garantir els drets culturals a la ciutadania. No m'hi extendré perquè després el Dani farà una petita exposició i no m'hi vull extendre, però sí que volíem explicar-vos que estem presentant un catàleg que plantegem en transició. Aquest és el catàleg que presentarem per aquest any, però que plantegem que aquesta lògica de treball que volem que impregni l'actuació de la Diputació de Barcelona, de pensar en clau garantia dels drets culturals per tota la ciutadania, impregni més tota l'actuació que fem des de la Diputació. Per tant, és un catàleg que presentem, que estem molt contents, que hi ha molts recursos, que hi ha molts serveis, que hi ha recursos de tot tipus, que estem convençuts i convençudes que us ajudaran a fer la vostra feina, però que sí que el presentem ja com a en transició, i una transició que, com no pot ser d'altra manera, estem acabant de pensar la manera, però que voldrem fer acompanyats i acompanyades amb tots els ajuntaments, amb tots els municipis, per primer reconèixer tot allò que ja feu, que no volem inventar la roda, fa molt de temps que fem molta feina, i per tant veure com podem acompanyar-vos millor. I la lògica, al fons, és que com que no n'hi ha prou amb declarar drets, no?, i que les administracions hem de fer la feina de garantir, posar recursos perquè aquests drets no siguin una mera declaració, sinó que siguin una realitat, és aquí cap on volem anar. I fer-ho també amb els drets culturals, no? Ningú dubta que el dret a l'educació o el dret a la salut són drets i tenen una infraestructura pública i una tasca administrativa darrere que consolida, que garanteix aquests drets. Volem anar aplicant en la nostra actuació la mateixa lògica als drets culturals. I no només des de la perspectiva del consum o ús puntual de la cultura, sinó garantir el dret a la creació cultural, el dret a crear vincles a través de la cultura, el dret a crear aquestes comunitats culturals que teniu a tots els vostres municipis, a anar consolidant aquesta lògica, anar facilitant que això passi i a més fer-ho amb aquesta mirada d'interrelació entre diferents realitats que tenim a tota la demarcació.
I al final, avui ho fem amb clau catàleg, que ens semblava interessant poder fer aquesta primera presentació també de la lògica política que intentarem aplicar durant el mandat des de la Diputació, el paradigma, diguem, dels drets culturals. Avui ho fem amb clau catàleg, però que la lògica, i ens semblava interessant poder-ho fer com a inici de mandat, és que aquesta sigui tota la, tot el desplegament, no? Tot l'horitzó amb el que farem les diferents actuacions. I sense més, agrair-vos un cop més la vostra presència i li passo la paraula al Dani Granados, que ens farà aquesta exposició sobre aquest paradigma, no? que destila totes les actuacions que farem a la Diputació. Molt bé, doncs bon dia a tots i a tots. Gràcies Pau, gràcies Mònica. Faré aquesta petita exposició que no classe magistral, però sobretot enfocar-la des d'una perspectiva de voler trencar el gel, és a dir, obrim aquest marc, diguem, que està obert en molts dels municipis que esteu aquí, és a dir, no estem inventant la roda, i s'ha de reconèixer la trajectòria de molts d'aquests municipis en aquesta implementació, a vegades dient-li d'altra manera, però des d'aquesta implementació dels drets culturals. I el que fem avui, o el que volem fer també amb la presentació d'aquest catàleg, és iniciar una conversa emmarcada en els drets culturals, que avui la fem d'una manera generalitzada. Jo crec que està bé que ens trobem aquí, i avui no era fàcil venir amb el dia que fa, i és molt d'agrair que tinguem aquest espai amb tots i totes, però que és una conversa que haurem de donar continuïtat, no sé si en el 100% dels municipis, però en el major nombre possible dels municipis, per tal d'entendre quina és la casuística en cada espai, perquè un dels elements fonamentals dels drets culturals és que hi ha escales diverses i hi ha condicions per la seva implementació que són molt diverses en termes socials, en termes de salut, en termes d'educació, en molts termes que ara veurem. I per tant, agafeu aquesta petita exposició com amb la voluntat de trencar el gel, d'iniciar una conversa que podem continuar després a través de preguntes, a través de comentaris, però que sobretot haurem de continuar després durant tot el mandat en una conversa expandida i oberta en cadascun dels municipis, en diferents trobades que crearem també. No serà aquesta, ni la presentació del catàleg serà les úniques trobades per debatre i per compartir experiències, i per tant, en aquest sentit, la voluntat també política per part de l'àrea de cultura és tenir un diàleg permanentment obert i que ajudi també a entendre les necessitats, perquè al final també estem per atendre les necessitats dels municipis de tota la Diputació de Barcelona. Jo intentaré començar obrint un marc, diguem, històric de per què avui tenen una rellevància, diguem, considerable la idea de drets culturals. Fa molt temps que es parla de drets culturals, com deia, no ens ho hem inventat ni molt menys ara, però sí que és veritat que en els últims 2-3 anys ha agafat una certa volada, s'està parlant molt des de diferents ens administratius, no? Ho estem comentant avui aquí, la Generalitat té pràcticament enllestida una proposta de llei de drets culturals, el nou ministre de Cultura ha dit que treballarà des d'aquesta perspectiva i que probablement es farà una llei estatal de drets culturals, i per tant, com no pot ser d'altra manera, des de la Diputació doncs també estarem treballant des d'aquesta perspectiva, però amb una voluntat d'aterrar-ho, de concretar-ho i d'implementar-ho amb accions, amb pressupostos i amb oferta concreta. Sí que volia fer aquest breu repàs històric per entendre quina és la resposta que creen els drets culturals des d'una perspectiva de quin és el valor que se li ha donat en els últims 30-40 anys a la cultura, a les polítiques culturals més hegemòniques, a les més representatives, a les que han tingut més recorregut. Aquest valor o aquesta perspectiva que d'alguna manera ha ajudat a entendre i a aterrar polítiques concretes ha estat molt vinculat per una banda, i això ho sabeu perfectament, ja des de la segona meitat del segle XX, amb aquesta idea de la promoció cultural vinculat a l'excel·lència, no? A la capacitat de promoure activitats o programes culturals des d'una perspectiva de la qualitat, no? D'allò que val la pena ser consumit o ser produït, i per tant això genera una perspectiva vinculada a una sèrie de jerarquies que té a veure amb unes centralitats culturals vinculades segurament a institucions culturals històriques que d'alguna manera determinaven doncs, el gust i el valor d'allò que valia la pena doncs, ser promogut i ser posat al servei o ser posat a disposició o del conjunt de la ciutadania, no sempre, o d'una part significativa que en funció del seu poder adquisitiu accedien a aquesta excel·lència, i per tant això ha marcat una sèrie de relacions en aquest sentit. I una altra derivada d'aquestes polítiques culturals que ha connotat i que continua connotant bona part
d'aquestes polítiques culturals en el món en general, però a casa nostra també, és aquest vincle entre la cultura i el valor capital o el valor econòmic de la cultura, no? I com es configuren aquí diferents estratègies molt vinculades amb la promoció de l'economia d'un context determinat a través de les polítiques culturals. Aquí hi ha dos grans derivades que són les més conegudes i no em vull extendre per entrar directament el abans possible en l'àmbit dels drets culturals. Però per una banda, i això és, ho coneixeu perfectament, és la promoció de les indústries culturals, la promoció dels sectors culturals en clau promoció econòmica, no? La capacitat que té la cultura de generar riquesa, i tots aquests discursos vinculats al paper de la cultura en el PIB, etc., han connotat bona part i connoten bona part d'aquestes polítiques culturals i estan encara presents, no? I fins i tot s'ha arribat a confondre, no? Sovint la idea de la política pública cultural amb la idea de la promoció econòmica a través de la cultura. I això és un dels elements que tenim a sobre la taula i que és veritat que sovint dels ajuntaments precisament s'ha saltat per sobre d'això, no? Té segurament més a veure amb la posició de certs ministeris o amb la posició de governs, diguem, de comunitats autònomes, però que això també s'ha anat arrelant i ha anat transpuant en diferents contextos. I hi ha una altra derivada vinculada a aquesta idea del valor econòmic de la cultura, que té a veure amb l'utilització, jo diria gairebé sistemàtica, de la cultura o del valor cultural per a altres mercats, no? Com utilitzem el paraigües de la cultura per promoure altres economies que no tenen a veure amb la promoció dels sectors culturals. I aquí la promoció del turisme, no? Com quantes vegades s'ha utilitzat el marc cultural per fer promoció turística, o la promoció, per exemple, de nous processos de transformació urbana, no? de transformació urbanística. No? Estem en el 2024, que fa 20 anys d'un dels esdeveniments més importants, diguem, en l'àmbit cultural, que sobretot va servir per impulsar una transformació urbana radical a la ciutat de Barcelona, parlo del Fòrum de les Cultures, no? O sigui, sovint la cultura ha estat també un pretext per a altres sectors i això ha connotat bona part d'aquestes polítiques culturals que s'han posat al servei no tant del valor de la cultura des de la perspectiva de la promoció artística, no tant des de la perspectiva de creadors i creadores i sobretot no tant des de la perspectiva de la ciutadania o del conjunt de la ciutadania o d'allò que podríem anomenar bé comú o interès general, no? En aquest marc, en aquesta tessitura, davant d'aquest valor capital i d'aquest impacte econòmic, està la resposta, diguem, de l'impacte social, del retorn social, li podem dir de mil maneres, i això s'ha anat articulant en els últims anys, amb una trajectòria llarga, no en els últims 5 anys, sinó bé més lluny, en el marc dels drets culturals, no? I els drets culturals han anat creant aquesta idea de drets culturals davant de la cultura com un recurs, la cultura com un dret, ha anat creant tot un territori d'una producció certament fèrtil en molts àmbits, des de la perspectiva de la producció, diguem, de declaracions institucionals fins a la capacitat de generar marcs de pensament o de coneixement que han tingut una llarga trajectòria, especialment en el món de l'acadèmia, però també en altres àmbits, entre altres els espais, també el que ha impulsat des de la Diputació al CERC, no? en clau pensament i en clau pensament crític. En aquest sentit, podem, per ubicar-ho en el temps, una de les fites més rellevants, sense cap dubte, és el 1948 amb la Declaració Universal dels Drets Humans, que d'alguna manera afirma la plena igualtat en la dignitat del conjunt de les persones i diu una cosa que crec que és important en el declinatge posterior quan es parla de drets culturals, que és que situa la responsabilitat tant en les institucions com en el conjunt de les persones per prendre mesures que garanteixin aquesta plena igualtat en el desplegament de la dignitat de les persones, no? I aquesta responsabilitat és el que produeix i és el que ha de produir precisament polítiques públiques. A partir d'aquesta declaració són molts els documents, i que no m'extendré ni molt menys en això, que fan referència des de perspectiva del dret internacional al dret a la cultura. Ho hem anat veient a casa nostra, no? Tenim la Constitució del 1978 que parla de l'accés en condicions d'igualtat, tenim l'Estatut d'Autonomia, tenim marcs o cartes magnes que van parlant d'això. Sovint, sense una llei, es pot quedar i s'ha quedat en paper mullat, no? I queda en un territori, diguem, desideratiu o declaratiu, però poc aterrat i poc vinculat. En els últims anys han anat sorgint també diferents propostes que han volgut anar connotant, actualitzant què és això de la política cultural vinculada al dret a la cultura. Com a més rellevant, jo diria que hi ha tres documents
que han anat connotant aquesta reflexió des de la perspectiva internacional. El primer, no ho diré cronològicament, el primer, la Carta de Roma del 2020, que fa una voluntat d'actualitzar molts d'aquests documents que s'han anat generant, la Carta de Porto Santo el 2021, que va una miqueta més enllà de la carta de Roma en clau actualització, què vol dir, no? els drets culturals i quins són els nous vincles que ajuden a identificar noves estratègies per a les polítiques públiques en cultura, el Pla de Drets Culturals de Barcelona, que no queda bé que ho digui jo, però crec que també va ajudar a connotar i a aterrar tot això. A més, no ho va fer en clau, el Pla de Drets Culturals de Barcelona no es va fer en clau declaració desiderativa i abstracta, sinó que va ser un exercici de planificació de política pública amb un pressupost molt important, pràcticament al voltant dels 70 milions d'euros amb 100 mesures, 9 mesures de govern i 100 accions vinculada a una planificació estratègica ben dotada i que va tenir un impacte i que crec que encara té un impacte. I hi ha una altra declaració, que és segurament la declaració que dona peu a aquesta nova visió dels drets culturals, que i ara reculo, que és del 2007, que és la declaració de Friburg. És la declaració de Friburg la que ajuda a obrir precisament aquesta mirada sobre què significa la cultura en la nostra societat, que ajuda a redefinir, no? Una mica la seva voluntat és la necessitat d'entendre el fet cultural com algo que va molt més enllà de la promoció dels sectors culturals, de les indústries, tal com deien abans, i que, per suposat, va molt més enllà d'entendre la cultura com un recurs per a altres sectors econòmics. D'alguna manera, la declaració de Friburg del 2007 fa una definició del fet cultural vinculada als valors, a les creències, als idiomes, als sabers, a les arts, les tradicions i les institucions, i això és important, i els modes de viure que una persona o un grup expressa en la seva humanitat i a través de diferents significats per donar sentit a la seva existència i per desenvolupar-se. Aquesta noció del fet cultural, més enllà del que són els sectors culturals, és el que ens permet precisament començar, no?, a actualitzar quin és el sentit de les noves polítiques culturals que transcendeixen no vol dir que ho deixin enrere. S'ha de treballar també, des de la meva perspectiva, en la promoció dels sectors culturals i de les arts i de la creació, però sinó que incorporen una sèrie de capes i de complexitats per anar més enllà d'aquesta promoció dels sectors i incorporar, doncs, aquests modes de viure que identifiquen també una nova mirada sobre el fet cultural i, per tant, una nova mirada sobre la política cultural, sobre la política pública que concerneix i que focalitza precisament en aquests modes de viure i en aquesta capacitat que tenim de crear un sentit i un marc comú. Per tant, anem ara a aquesta idea de la noció actualitzada de les polítiques públiques en cultura i dels drets culturals, primer situant això, que la política cultural ha d'anar més enllà dels sectors i de la promoció de les arts, sense cap dubte, insisteixo, més enllà no vol dir en comptes de, sinó anar més enllà d'això, que els drets culturals s'acostumen a presentar en tres àmbits generals, un absolutament conegut i que no descobriré res, és el dret a accedir a la cultura sense discriminació d'origen, gènere, classe, etc. Segurament aquest és el dret cultural més arquetípic, que més s'ha abordat i que sovint són els ajuntaments que avui esteu aquí els que heu sigut la garantia precisament d'aquest accés a la cultura, amb els ajuntaments i també l'ajuda de la Diputació, en aquest sentit que fa una feina extraordinària. Però més enllà d'aquest accés a la cultura, d'aquest paraigües vinculat als drets culturals, hem d'incorporar dues perspectives que són fonamentals. El primer, el dret a la participació cultural, que és una variable que s'afegeix en aquesta tríada i que té a veure amb dues dinàmiques que jo crec que són molt importants. La primera, que té a veure amb aquesta voluntat de no deixar fora els sectors culturals, és a dir, el dret a la participació cultural també té a veure amb el dret a la producció o a la creació cultural en condicions dignes des de la perspectiva dels drets culturals. És a dir, com podem incloure els creadors i les creadores des d'una perspectiva de la lluita contra el conjunt de precarietats que dificulten la seva dinàmica, no?, i la seva capacitat de fer la seva feina o d'explicar i de comunicar les seves produccions en condicions dignes. El dret, per tant, a participar en condicions dignes de la vida cultural. I per altra banda, i no menor, és el dret a les pràctiques culturals del conjunt de la ciutadania, és a dir, el dret de tot ciutadà, de tota ciutadana, a representar, a autorrepresentar la seva identitat, sigui quina sigui aquesta. I per tant, com l'administració pública es posa a disposició d'aquest dret
de qualsevol persona a representar la seva identitat, insisteixo, sigui quina sigui aquesta, no? I quins recursos públics es situen en aquest marc. Això és fonamental perquè canvia la dinàmica i canvia la perspectiva, no? Ja no es tracta només de programar una sèrie d'activitats al qual es convida la ciutadania a accedir-hi, i que està molt bé, sinó que cal també situar una sèrie de recursos que faciliten que el conjunt de la ciutadania tingui la capacitat de representar, diguem, aquell àmbit o aquelles identitats culturals que les pertoquen i que sovint no han estat reconegudes o no estan invisibilitzades, etc. etc. I el tercer gran àmbit que defineix aquesta idea actualitzada dels drets culturals és el dret a la contribució en l'àmbit de la cultura. El dret a participar des d'una perspectiva contributiva, que això té dos grans derivades. La primera, i molt important, és la capacitat precisament de la cultura per articular socialment, com a un paper articulador en l'àmbit de la societat, de crear capital social, de crear espais d'articulació més enllà dels sectors culturals, que és bàsicament la capacitat de crear noves comunitats i de donar-li sentit a les comunitats existents, i després una idea fonamental que és la capacitat que tenim a través de la cultura de crear nous espais de governança, és a dir, com podem afavorir no només la participació comunitària, sinó una presa de decisions compartida amb el conjunt de la ciutadania. Per tant, tenim les tres grans derivades dels drets culturals, no?, que ens permet pensar estratègies ajustades, és l'accés, la participació i la contribució. Si intentem contraposar d'alguna manera o completar aquesta idea de davant del valor econòmic, no?, del valor capital de la cultura que té a veure amb la promoció de la indústria cultural i que té a veure amb la promoció d'altres economies, no?, quin és el valor públic, no?, davant del valor econòmic de promoció diguem, de les indústries, quin és el valor públic o com podem entendre aquells elements que tenen a veure des de l'àmbit de les polítiques culturals amb l'interès general. És a dir, aquí no estem pensant en la promoció d'un sector, en la promoció d'unes empreses o d'uns interessos particulars, sinó en clau transversal, en clau del conjunt de la ciutadania. Llavors, quins són aquests elements que ens ajuden a entendre aquest valor públic? I això és fonamental perquè d'alguna manera és el que ens ha de justificar també unes polítiques democràtiques, en aquest sentit, que responen a l'interès del bé comú, a l'interès general. En aquest degradatge aporto 3-4 idees que poden ajudar, però hi ha moltíssimes més i que segur que vosaltres també les teniu presents. En primer lloc, des de la perspectiva d'aquest foment del valor públic, d'aquest interès general, la capacitat de crear noves identitats o de promoure identitats, que té a veure això amb el sentit de pertinença, amb crear espais oberts, que siguin accessibles, que siguin diversos, etc. Això és fonamental, no? Com podem afavorir aquesta promoció de les identitats, que abans ho vinculàvem a aquesta idea de la participació. Per tant, també com podem promoure les col·laboracions entre diferents espais socials, entre col·lectius, entre empreses, entre comunitats, per promoure aquest capital social. Això és fonamental també des d'aquesta perspectiva de respondre a l'interès general i al bé comú. Tenim la promoció de l'autonomia creativa, no? La capacitat que podem tenir com a ciutadans i ciutadanes de decodificar els codis i les informacions que ens venen donades amb eines pròpies per poder, com deia, deconstruir-los i crear també un marc de noves oportunitats en clau promoció personal i col·lectiva. I un altre element fonamental té a veure amb el desenvolupament sostenible del territori, és a dir, com podem, des de la perspectiva de l'interès general, no només afavorir polítiques descentralitzadores, és a dir, com podem definir o programar una sèrie d'activitats culturals des d'una mal anomenada centralitat a una mal anomenada perifèria, no? Passar d'aquesta lògica de la descentralització a incorporar una mirada que té a veure amb la capacitat de reconèixer altres centralitats culturals. És a dir, no es tracta només d'aportar un programa a una mal anomenada perifèria, sinó entendre què està succeint allà culturalment, perquè segur que està succeint algú culturalment, és a dir, la cultura precedeix a les polítiques culturals, això ho hem d'entendre d'aquesta manera, i per tant, com afavorim aquestes noves polítiques, com afavorim aquestes noves centralitats i quins recursos ens dotem per poder reconèixer aquestes altres centralitats culturals. D'acord, i per anar acabant, és fonamental, amb tot això que acabem de dir, no?, amb aquest declinatge vinculat a l'accés, la participació, la contribució, aquests elements de valor públic, que hi ha molts altres i que després, si voleu, en podem parlar, com entenem la cultura, per tant, no?, si ja no va més enllà de la promoció dels sectors
i té a veure amb els modes de viure, que dèiem abans, no? Que és una definició que fa la Declaració de Friburg, com podem afavorir nous vincles, no? Que ens permetin sofisticar, actualitzar o innovar en clau polítiques culturals. No? Li podríem dir una sort de política cultural o de cultura expandida que va més enllà d'allò que m'ha entès històricament com a àmbit cultural. I aquí jo crec que és absolutament estratègic vincular cultura en processos d'innovació, entenent la innovació com la capacitat de crear noves respostes a vells o nous reptes, siguin quins siguin aquests, no? I la capacitat que té tant l'administració pública com el conjunt de la ciutadania de liderar aquests processos d'innovació. El vincle entre cultura i educació, com abans ho deia el Pau, és un element absolutament central, és a dir, la capacitat d'impulsar un bagatge cultural i educatiu que et creï, que et doni més aptituds i més atributs davant dels reptes que té la vida, des de qualsevol perspectiva, o al llarg de la vida. El vincle entre cultura i ciència o entre cultura i tecnologia, el vincle entre cultura i l'àmbit digital, no podem deixar fora d'aquest paraigües el potencial que té la cultura digital precisament per crear accés, però també per crear capacitat creativa i reproductiva de la cultura, i per tant la tecnologia, la ciència i l'àmbit digital com un element central. El vincle entre cultura i salut, entenent la salut no com la diguem, absència de malalties, sinó en termes socials, la salut social que té a veure amb el conjunt de desigualtats, amb el desenvolupament sostenible del territori, amb la capacitat de vincular-nos amb altres àmbits com el medi ambient, etcètera, etcètera. Per tant, el vincle entre cultura i recursos naturals, tant per entendre que la relació que tenim amb els recursos naturals respon a una mirada netament cultural, com per combatre les pràctiques extractivistes que atenten contra els recursos naturals. I quin paper juga en això la cultura? Perquè juga un paper, tant a la forma d'entendre com a la forma de crear nous imaginaris que puguin combatre aquest element. El vincle entre cultura i polítiques territorials o el vincle entre cultura i urbanisme és fonamental. Entendre que el disseny urbà, que el disseny dels nostres pobles i ciutats determina d'una manera molt rellevant la capacitat del conjunt de la ciutadania de practicar cultura i d'accedir a la cultura. I com es dissenya una ciutat té molt a veure precisament amb això, no? Quin paper juga l'espai públic, si està més dissenyat per la participació ciutadana o està més dissenyat per l'automòbil o per altres interessos en aquest sentit, i aquí hem de veure quin paper li volem donar. I el vincle entre cultura i treball, que és una cosa que sovint ha quedat fora dels drets culturals, però és fonamental parlar de cultura i treball en la clau que dèiem abans, és a dir, com podem crear marcs que dignifiquin les condicions sociolaborals dels treballadors i treballadores de la cultura, estiguin on estiguin. I aquí va des de l'administració pública fins als artistes. I per tant, això ho hem d'incorporar des d'aquesta perspectiva dels drets culturals. Això es creu amb una sèrie de principis que no pertoquen a cap acció en concreta. No? És evident que el tema de la diversitat és un dels elements històricament més abordats, però que cada dia agafa una rellevància especial. No? Començar a deixar una mica enrere o incorporar a la idea de diversitat la idea d'interculturalitat. Això a molts municipis ens travessa d'una manera absolutament determinant i important per pensar la política pública. A Barcelona penseu que hi convivim gairebé un 30% de veïns i veïnes que no és que hagin nascut fora de la ciutat de Barcelona, sinó que han nascut fora de l'estat espanyol. I per tant, quin tipus de serveis públics des de la perspectiva cultural s'ubiquen per donar un reconeixement i per incloure, diguem, aquest 30% en la seva dinàmica? I si no ho fa, com conflictivitzen això, no? Quins miralls ens posem per entendre que des d'una perspectiva democràtica hem de tenir una resposta també en clau d'interculturalitat. Un altre principi transversal en aquest sentit, sense cap mena de dubte, és la perspectiva de gènere o la mirada feminista, que va molt més enllà de la idea de paritat, no? En aquest sentit, el feminisme com un element absolutament transversal per pensar polítiques de cures, per pensar en termes sociolaborals, per pensar en termes de programació cultural també. Per tant, això és un element important. La transparència sembla obvi haver-ho de dir, però quan parlem de transparència en clau drets culturals té a veure tant amb la capacitat de les polítiques públiques d'afavorir bones pràctiques en termes de concursos públics, en termes de transparència de dades, etcètera, etcètera, i com això també s'ha de vincular d'alguna manera des de la perspectiva digital amb les polítiques d'open data, en tots els sentits, no? Com creem accés i com creem no només accés a la informació i als continguts digitalitzats, sinó també a la reproducció, a la remescla, etcètera, etcètera.
des d'aquesta perspectiva que dèiem abans de la descentralització o de la distribució territorial, jo crec que també és molt important pensar en clau metropolitana o en clau d'àmbits territorials. Sabem perfectament que les relacions socials, econòmiques o culturals de les nostres ciutats, dels nostres municipis, no entenen sovint de fronteres administratives, sinó que va molt més enllà, té a veure amb comarques, té a veure amb províncies, té a veure amb altres àmbits metropolitans, i que per tant les polítiques culturals també han d'intentar mirar una miqueta més enllà de les seves pròpies fronteres en clau administrativa. No? I aquí hi ha un dels reptes que tenim des de la perspectiva de drets culturals, és a dir, més enllà de l'àmbit delimitat, com podem transferir estratègies que ajudin a superar els límits administratius per incorporar les relacions, diguem, de veïnatge reals que té un entorn urbà. No? Un altre principi seria la idea de la sostenibilitat, evidentment vinculada amb l'impacte de qualsevol pràctica humana, però també cultural, amb el medi ambient, però entenent la sostenibilitat en clau, com dèiem abans, de quins models socials i econòmics hi ha darrere de les pràctiques culturals, no? I com des de l'administració pública podem afavorir un tipus de relació o unes altres. Com situava la declaració de Friburg, el tema de la defensa de les llengües minoritàries és també fonamental i, per tant, des d'aquesta perspectiva, jo crec que el tema de la defensa del català és un element important també a casa nostra per parlar de drets culturals i és un element que s'ha de tenir en compte. I en última instància, que no menor, com a principi fonamental, és la idea, des de la perspectiva de la política pública, però més enllà, de la transversalitat. Es parla molt de transversalitat, és un d'aquests comodins que es van dient permanentment, però des d'una perspectiva de la implementació de polítiques culturals transformadores, la transversalitat és una condició de possibilitat. És a dir, qualsevol govern de qualsevol espai que vulgui propiciar una transformació a través de les polítiques culturals ha d'entendre que no les podrà fer només des de les àrees, des dels departaments, des de les regidories de cultura. És imprescindible crear marcs de treballs nous amb altres àrees i fer polítiques culturals des d'urbanisme, fer polítiques culturals des de drets socials, des de salut, des d'educació, etc. Aquesta transversalitat, insisteixo, és una condició de possibilitat per a la implementació de drets culturals i que ens posa un repte molt important a les administracions públiques que sovint, no, estem organitzades en una segmentació que té a veure amb departaments i amb aquest tipus d'àrees, però no té a veure amb els problemes complexos reals que passen fora. No? I aquest és un dels reptes, jo crec, que fonamentals de la política pública en general, però per la implementació del dret a la cultura, absolutament fonamental. I des d'una perspectiva en clau municipalista, que té sentit que avui compartim, jo crec que aquí hi ha molts exemples de polítiques públiques en clau municipal de defensa dels drets culturals. Està al Prat, a Viladecans, hi ha molts pobles que han obert via històricament en aquesta defensa, però segurament tots compartim alguns elements claus que, per començar, és aquesta tensió entre el conjunt d'elements que ens atanyen, que ens incumbeixen, i les poques competències que tenim per donar-hi resposta. No? I en aquest sentit, la capacitat de compartir experiències crec que és una de les possibilitats que ens pot superar, no? Que ens pot ajudar a superar aquests reptes, no? de la manca de competències i de les moltíssimes incumbències que tenim. Crec que la capacitat de disposar de recursos i de nous recursos, aquí la Diputació jugarem un paper fonamental en tot aquest marc, no? I podeu comptar amb nosaltres. Però no només es tracta de la relació entre administracions públiques, sinó també jo crec, i això és un element que té molt a veure amb l'àmbit de la cultura o l'àmbit dels drets culturals, és entendre que la política pública, tal com l'estem plantejant des d'aquesta perspectiva, no només la fa l'administració pública, sinó que hi ha un conjunt d'entitats, d'empreses, de col·lectius i de comunitats que, sense ser administració pública, estan desplegant una sèrie d'activitats vinculat a aquella idea del valor públic i de l'interès general que deia abans, no? A tots aquests àmbits que hem comentat, i que sovint sense recursos estan a la mateixa trinxera intentant impulsar processos d'ampliació d'aquest dret a la cultura. Entendre que la política pública va més enllà de l'administració pública ens pot ajudar també a dissenyar nous programes o nous projectes per codissenyar política pública amb aquestes entitats, amb aquestes comunitats que estan a la trinxera d'aquestes problemàtiques, i en última instància també ens pot ajudar a crear espais de coproducció d'aquestes polítiques públiques. I jo crec que aquest és un element central des de la perspectiva democràtica de la política pública, és a dir,
poder escoltar, poder tenir una escolta activa amb aquestes trinxeres, amb aquests espais, per ser més efectius, perquè segurament moltes vegades són aquests espais que estan innovant perquè estan més propers a la problemàtica i estan trobant noves solucions. No? I per tant, aquesta relació jo crec que també ens pot ajudar a afinar. Ho deia abans el Pau, des d'una perspectiva actual, diguem, en el segle XXI el tema cultural s'afegeix a altres drets, parlem del dret a l'habitatge, parlem del dret a la salut, el dret a l'educació, el tema cultural jugarà un paper absolutament fonamental, no només en la lluita contra el conjunt de desigualtats socials, que també, sinó també en la lluita contra altres reptes que tenim, com l'emergència climàtica. És a dir, és els nous marcs culturals i la capacitat de participar, de crear nous imaginaris, que ens ajudarà de manera, jo crec, definitiva, a entomar els reptes que tenim avui com a societat. I espero, i treballarem perquè així sigui, que el catàleg del proper any, no?, també incorpori tota aquesta mirada i noves eines precisament per lluitar contra aquests elements vinculats tant a les desigualtats socials com a l'emergència climàtica, entre altres coses. I aquesta conversa, diguem-ne, en aquest disseny, doncs comença avui i l'anirem treballant els propers mesos. Així que gràcies.